Teodor Llorente. Floreta sens nom. Quan passegi al camp m'agrada infantívola afició collir floretes silvestres, quan més silvestres millor. Una trobia amagadeta entre el fullaram del bosc, tendra, fina, blavinosa, com los ulls que em fan ditxós. «Quina és aquesta floreta?», li pregunti a un vell pastor. Me contestà: «Eixa floreta? Una floreta sens nom». A l'escoltar la resposta quedí trist i cavilós, i d'aquest modo pensava, esguardant l'hermosa flor. Quantes com ella, oblidades, desconegudes de tots, belles floretes de l'ànima se mostiguen en lo món. Quantes virtuts trepitjades, quants volers mal corresposts, quants martiris sense palma, quantes victòries sens llor. Quantes glòries i belleses que no obriren lo capoll, i si bledanes l'obriren ningú gojà sa flairor. Poetes, reis de la citra, que aneu collint brillants flors, feu replega d'estes floretes sens nom.